Moltes gràcies, presidenta. Membres del Consell d'Ausents, senyories, a hores d'ara pensem que ja existeix un cert grau de consens entre les forces polítiques d'aquesta cambra al voltant del canvi de model energètic que pugui contribuir de forma determinant a la consecució d'un nou model productiu que s'impulsa des de la Generalitat Valenciana. Plantegem un nou model energètic harmònic en la filosofia i polítiques que es deriven tant de l'àmbit europeu com del nacional, però sense renunciar a la nostra visió estratègica d'evolucionar cap a un sistema energètic sostenible des del punt de vista productiu i ambiental, però també des de la seva vessant política i social. No renunciem a un sistema energètic que siga, a més, just, net i competitiu. Plantegem un nou model energètic basat en els següents conceptes: la diversificació i l'eficiència energètica, una política de transport i mobilitat que siga sostenible i que minimitzi l'impacte mediambiental, el foment de l'autoconsum energètic i el desenvolupament i aprofitament de les energies renovables. Aquesta estratègia energètica té com a propòsit la disminució dels consums energètics en tots els sectors de la societat i de forma especial en les empreses com a eina de millora de la competitivitat i de desenvolupament d'un model econòmic sostenible. No obstant, i de forma curiosa, la majoria d'aquestes estratègies energètiques compten amb una legislació estatal adversa que obstaculitza el seu desenvolupament d'acord amb els objectius europeus i que ens dificulta enormement el canvi del nostre model energètic. El fet que la indústria i el transport representen conjuntament més del 70% del consum final d'energia al País Valencià i que en especial el transport representa algo més del 40% d'aquest consum, centra el nostre objectiu estratègic en l'assoliment de models de mobilitat més eficients i menys contaminants i especialment en l'increment de l'eficiència energètica en el transport. Encara que no és un tema considerat com el dels prioritaris en el nostre programa electoral, el grup parlamentari Podemos-Podem està pel desenvolupament del vehicle elèctric com una alternativa de mobilitat neta i no contaminant que pot utilitzar energia elèctrica provinent de fonts renovables. El mític MIT, Massachusetts Institute of Technology, en un estudi recent apel·la al concepte d'ansietat d'autonomia com a factor limitant de l'adopció del vehicle elèctric per la ciutadania. En aquest estudi s'explica que tant la limitació real com la imaginària d'aquests automòbils, limitacions que estan definides per les expectatives dels conductors, l'autonomia pròpia del vehicle i els punts de càrrega disponibles, provoquen el que els psicòlegs defineixen com una ansietat anticipatòria que dificulta la compra de vehicles elèctrics. Actualment, el nivell d'autonomia del vehicle elèctric del mercat espanyol ha canviat molt durant els últims mesos gràcies a l'evolució tècnica experimentada en el camp de les bateries. Ara és possible gaudir d'un vehicle elèctric capaç de recórrer en teoria més de 600 km amb una única càrrega, encara que la mitjana s'estableix entre els 300 i 400 km. I això es nota molt en les xifres de vendes registrades pels cotxes elèctrics. L'engegada del pla Mobile es du a una clara tendència de creixement de la venda de vehicles elèctrics i constatem la clara dificultat a resoldre l'ansietat anticipatòria dels potencials usuaris, ansietat que creix ostensiblement quan es pensa en fer trajectes interurbans a causa del problema de trobar punts de càrrega en condicions adequades. És a dir, mentre no hi hagi una infraestructura, no hi haurà més cotxes elèctrics i viceversa, és un cercle viciós. El nostre grup parlamentari va presentar una esmena de substitució que enteníem que resolia un poc una proposta de resolució un tant enrevesada i que també, des de la nostra opinió, exigia a la Generalitat Valenciana accions que estaven fora de les seues competències. Afortunadament, i una vegada més en esta cambra, el tarannà negociador dels grups parlamentaris ha propiciat una esmena transaccional que el nostre grup accepta i, en conseqüència, el nostre grup votarà a favor de l'esmena transaccional. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Almeria. Serà ara el proponent, senyor Rojo.